Doncs anem a punt, anem a buscar la primera part d'aquesta història que segurament ens durarà 1 o 2 dies, i es diu ni més ni menys que l'amor de les 3 taronges. Anem a agafar una mica de màgia. Aquesta màgia ens la passem pels cabells, així que i per un braç Temps era temps en un palau i vivia ni més ni menys que un rei, una reina i un príncep. El príncep era estimat per tots i era una mica entremaliat, no parava mai de fer malifetes. O bé, més que malifetes sempre estava buscant alguna cosa per fer. El cas és que diuen que en aquest palau el rei tenia un costum. I era com sobrava una mica d'oli de la premsa, en deixava allà unes gerres perquè la gent del poble, si en volia, en podia agafar. El cas és que un dia una velleta va arribar, ni més ni menys que a buscar oli amb una d'aquestes gerres. I com va fer així, tiririri, tiririri, tiririri. Bé, no en sortia. Per tant, el que va fer va ser mica en mica girar la gerra amb tot l'esforç i anava caiguent així les gotes, clac, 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 amb un citrell. I clar, imagina, per omplir un citrell anar caiguent gotes així, clac, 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 clac. I això segurament li va portar mitja hora, per no dir una hora llarga amb aquesta velleta. El cas és que va aconseguir omplir ni més ni menys que mig citrell i se'n anava a casa mig contenta. Quan de cop i volta... Un bailet, un marrec, un noiet va venir i pum, i li va donar un cop i amb el cop... li va caure el citrell a terra i tot l'oli que li havia costat una hora de la seva vida per ser una velleta, Déu-n'hi-do el que li havia costat, es drà al terra i amb un tres i no res havia desaparegut. Per tant, la velleta es va mirar el nen així i li va dir als seus anys, d'aquí uns anys, als 16 anys, tu l'única cosa que et salvarà si trobes ni més ni menys que l'amor de les 3 taronges. I si no el trobes, que la tristesa, que la melancolia et posseeixi. I diuen que d'aquesta manera la velleta va desaparèixer. Li va fer com si diguéssim un encanteri. Però el que passa és que l'endemà o l'altre, la gent ja ni se'n va recordar ni de la velleta ni de l'encanteri, perquè la veritat és que el príncep estava molt content. I estava jugant sempre, i sempre estava de bon humor i estava fent bromes. Això ha sigut genial! I bé, el cas és que diuen que va passar una cosa. Que quan el príncep va fer ni més ni menys que el primer dia del seu aniversari, vull dir que el primer dia dels 16 anys, moltes felicitats, doncs de cop i volta el príncep, pum, va canviar la seva cara. Estava així com una mica tristoll. I clar, i la gent no entenia el que li estava passant, i era com, príncep, que trobes bé? I ell, no em trobo bé. El cas és que bé, va estar uns dies al llit, després van veure que això no s'arreglava i una de les coses que van fer és que li van cuinar, li van portar tots els menjars del món i allò semblava que tampoc l'arreglava. Inclús van fer venir bufons a la cort. I tampoc. Al príncep no hi havia res que la tranquil·litzés, però res. I per això una de les coses que van fer va ser avisar ni més ni menys que... Senyors i senyores, necessitem que vingui el metge del poble, que el príncep es troba molt malament.
Bé, el príncep el metge del poble va arribar, va mirar el príncep i és que em sap molt de greu, però jo veig que aquest nen està bé, està malament, però és que jo no sé com curar-lo. El rei es va enfadar, fora, en vull un altre metge. Bé, van passar potser 1, 2, 3, 4, 5, 6, no ho sé, potser 15 o 20 o 30 o 40 o potser 50 metges, per no dir-ne més. I el cas és que no va haver-hi cap metge que trobés la solució. Van venir curanderos, que eren una espècie de metges, però més de ciutat o més de poble, d'aquests que fan així un gens, amb una mica de... Són una espècie de bruixots. Però també van venir mags, i busquessin el que busquessin, i fessin el que fessin, no solucionaven el que li passava al príncep. Al revés, que una de les coses que va passar és que el príncep cada vegada estava més malament. Em trobo molt malament. No ho sé, tinc com una espècie de buit a dintre meu. Hi ha com alguna cosa que és que... El cas és que en un dels racons de l'habitació hi havia ni més ni menys que una velleta. I la velleta se'ls anava mirant i de cop i volta va dir, mira, que puc parlar. Perdó, senyor rei, però és que potser, no ho sé, no n'estic segur, però... I el rei va dir, què vols? Què és el que et passa? Parla. I ella va dir, bé, no sé si sí o no, però m'agradaria explicar el que jo crec. I el rei va dir, sí, va, deixis de romanços, expliqui. I la velleta, de cop i volta, els hi va dir, diu, no sé si vosaltres us en recordeu, però fa molts i molts anys, un dia, quan el príncep encara era molt jovenet, es va trobar ni més ni menys que amb una velleta, i aquella velleta que volia oli, al caure-li l'oli de cop i volta va maleir el príncep. I li va dir que l'única cosa que el calmaria quan tingués ni més ni menys que 16 anys, perquè als 16 anys es trobaria molt malament, seria ni més ni menys que trobar l'amor de les 3 taronges. El príncep, com va escoltar això, es va aixecar del llit. Ostres, és veritat, no me'n recordava. Doncs pare, mare, crec que m'aniré a fer un viatge, costi el que costi, per anar a buscar l'amor de les 3 taronges. I el rei se'l va mirar, però tu saps què és l'amor de les 3 taronges? Si vols demano algun emissari. I ell va dir, és que és igual, no ha de ser tan complicat. I l'endemà, al dematí, el príncep ja estava amb el seu cavall i disposat a viatjar per tot el món, anar per tots els palaus, anar per totes les ciutats, anar per tots els pobles, anar per tots els mercats, anar per totes les botigues i anar fins i tot per totes les coves, fins que trobés qui li podia explicar què era això de l'amor de les 3 taronges. El cas és que diuen que va viatjar ni més ni menys que 7 anys. El que havia de ser potser un petit viatge de 3 o 4 dies, o potser d'una setmana, o potser d'un mes, li va costar ni més ni menys que 7 anys. El príncep li havia crescut la barba. Ja el cabell ja era diferent. I vull dir, la cara ja li havien començat a sortir alguna arruga. El cas és que el príncep hi buscava i anava des d'un palau a un altre, i anava des d'una botiga a l'altra, i anava des d'un poble a l'altre, i anava des d'una cova a l'altra. Bé, anava buscant per tot arreu i anava preguntant a tothom, perdoneu, vosaltres sabeu què és l'amor de les 3 taronges? I sabeu què li contestava la gent? I s'anava en un altre palau. Perdó, vosaltres sabeu què és l'amor de les 3 taronges? O n'heu sentit a parlar? Què és això de l'amor de les 3 taronges? I la gent, a tot arreu on va anar, durant 7 anys,
li feien aquesta cara. I el príncep estava cansadíssim, el príncep estava desesperat. Portava 7 anys de la seva vida donant voltes per tot el món i clar, i al final estava ja una mica cansat, era com no... Estaré amb aquesta angoixa, estaré amb aquest neguit perquè no hi haurà manera de curar-me. Perquè ningú sap això de l'amor de les 3 taronges. El cas és que el príncep va decidir que tornaria cap a casa seva i viuria amb aquesta tristesa a sobre. Viuria amb aquesta, no sé, amb aquest neguit, viuria amb aquest malestar. El cas és que tornava cap a casa seva amb un cansament a sobre, amb una tristesa que no tenia gens de ganes de tornar. El cas és que estava a punt de tornar. Estava a punt d'arribar. Estava, no ho sé, potser li faltaven uns 2 o 3 quilòmetres. I de cop i volta es va parar, es va aturar en un costat, en un marge d'una carretera d'aquestes amb molt de pols. I va menjar-se un tall de pa i no ho sé, una mica d'embotit. I de cop i volta se li va acostar un vellet així amb els ulls petitons, amb molta barba. Hola, jove, què fas? I el príncep li va dir, estic fent l'últim mos abans de tornar cap a casa. I el vellet, que ho pots compartir, que em pots donar una mica, és que no tinc res. I el príncep, sí, agafa. I es van compartir un tall de pa, amb una mica de vianda. Bé, s'ho van compartir com bons germans. El cas és que el príncep li va explicar tot aquest viatge, tot el que havia fet i totes aquestes històries que li havien passat. I aleshores el vellet se'l va mirar així. Ja està. Ja sé! Ostres! A tu! Sí! Ostres, ara que me'n recordo! L'amor de les 3 taronges! Jo n'he sentit a parlar. El príncep va al·lucinar. Què vols dir que n'has sentit a parlar? Què vols dir? Què vols parlar-me d'això? Però segur, però explica'm, parla, perquè porto 7 anys de la meva vida voltant pel món i ets la primera persona que sap alguna cosa. I el vellet va fer així, es va posar una mica així com preparats per dir una cosa molt important. I com fent memòria... D'acord. L'amor de les 3 taronges. L'amor de les 3 taronges es troba ni més ni menys que en un arbre. I aquest arbre hi ha 3 taronges, únicament, però són les taronges més boniques, més fantàstiques que tu mai hagis pogut veure, ni tu ni ningú. I quan les vegis te'n donaràs compte que aquelles taronges són increïbles. El que passa, i aquesta és la part difícil, és que a sota, vigilant aquestes taronges, aquest arbre, hi ha ni més ni menys que un gegant. I aquest gegant és terrible. Vull dir que si passes per allà i t'ensuma, o veu, o qualsevol cosa, no té cap mena de contemplació i et menjaria amb un 3 i no res. I això és molt complicat. Ara hi ha una cosa. L'única manera de passar per allà, on hi ha aquest arbre, i on hi ha el gegant vigilant, és si el gegant té els ulls oberts. Si el gegant té els ulls oberts, vol dir que està dormint. I si els té tancats, no hi passis per res del món, no hi passis, marxa, perquè allò vol dir ni més ni menys que t'està vigilant. I aleshores és com... I se t'ha acabat la vida.
I ell, el príncep, diu, bé, bueno, doncs això és fàcil, doncs ja ho aconseguiré, fantàstic, moltes gràcies, i ja me'n vaig cap allà i no perdre temps perquè és que tinc una tristesa, tinc un neguit que és que no me'l trec de sobre. Jo veia va dir, calma, no va així la cosa, espera't, que ara me'n recordo d'una altra cosa. El gegant guarda l'arbre de les 3 taronges, d'aquestes 3 taronges tan boniques que t'he dit. Però això no és tot. Abans d'arribar-hi tens 3 proves. Hi ha 3 proves que són molt complicades i jo crec que ningú ha superat ni la primera. La primera és ni més ni menys que hi ha un camp ple de formiguetes petites. Però no són formiguetes petites i simpàtiques, no, són formiguetes petites. Però són d'aquestes que n'hi ha moltes i s'ho mengen tot. I això vol dir que amb un 3 i no res, qualsevol persona, qualsevol animal, desapareix. De fet, és un camp ple de formigues. I això és la primera prova, però és que la segona, si la primera és complicada, la segona és encara més difícil. La segona és un camp ple de llops salvatges, bèsties ferotges que fa anys i panys que no mengen i tenen tanta gana que qualsevol cosa que passin per allà l'oloren i i devoren qualsevol cosa que es passi per allà o que s'acosti amb un 3 i no res, i és que allà, si la primera prova era difícil, la segona encara és més difícil. I la tercera prova, si superes la primera i superes la segona, la primera era el camp de formigues, la segona era els animals salvatges, la tercera prova era ni més ni menys que tot un camp. Bé, amb un camp així com gegant. Amb una serp gegant. Però que té 7 caps. Plup, pluf, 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 pluf. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 caps. I només de passar per allà... Bé, ja sabeu el que pot passar amb les serps. Bé, doncs moltes felicitats, i si vols fer aquest viatge cap a buscar l'amor de les 3 taronges, has de superar totes i cada una d'aquestes proves, perquè si no superes la primera, no podràs superar encara menys la segona ni la tercera. Bé, o si superes la primera, has de superar la segona, i si no la tercera, i a més, si mai aconsegueixes arribar. Després et trobaràs amb aquest gegant i jo crec que això d'anar a buscar l'amor de les 3 taronges és impossible. El príncep li va donar les gràcies amb aquest ballet i li va fer una abraçada i li va dir: ostres, moltes gràcies, has donat la solució als meus problemes. Ara el que vingui pot ser molt complicat, però jo no crec que sigui més complicat que la tristesa que sento dins. Per tant, moltes gràcies, ballet. I ara començaré ni més ni menys que el meu viatge de veritat. I sabeu què ha passat? Catacric, catacrac, la primera part del conte s'ha acabat. Doncs res, família, hem fet la primera part de la història de la mort de les 3 taronges.